són alumnes de batxillerat de l'Institut Moisès Broggi. Participen en un programa pedagògic anomenat Cinema en Curs, a càrrec d'una associació cultural. Fent i veient cinema, no?, al llarg del curs, amb totes les metodologies que es posen en joc, amb totes les propostes, facin una experiència molt profunda de la creació, del treball en equip. Compten amb l'assessorament de cineastes en actiu. Per nosaltres, transmetre i compartir el cinema vol dir compartir una mirada, no?, com mirem el món i com ens sensibilitzem a tot allò que tenim al voltant. I és que va més enllà de l'elaboració d'una pel·lícula. És un procés integral que inclou un treball amb referents o aspectes relacionats amb la fotografia o l'elaboració de guions. He après a manejar una càmera, per exemple, a fer el paper de sonidista, no sé, a com els passos que hi ha, perquè no és fàcil. A mi m'encanta el cinema i està molt guai que puguin haver, com per exemple aquest batxillerat, filmar això, tenir la Meritxell Colell. Des de l'Institut expliquen que l'objectiu és abordar també aspectes com la creativitat, la sensibilitat o el treball en equip. Pensem que té molt valor perquè impliquen els alumnes sobre la vivència i sobre l'experiència, no? Una manera d'aprendre com molt experiencial. Ja han fet les gravacions i ara estan fent el muntatge d'un film que presentaran el juny en un acte a la Filmoteca, on coincidiran amb altres centres d'arreu de Catalunya que també participen en el programa.